Una comunitat energètica local és un nou concepte per a generar i utilitzar l'energia. És una manera de generar energia en col·lectiu i que diverses persones, diverses vivendes, comerços, edificis públics autoabastisquen d'aquesta energia que es genera. L'Ajuntament de Paiporta, junt a la ciutadania de Paiporta i empreses locals, impulsaran el que és la comunitat energètica de Paiporta i un primer projecte pilot consistirà en una instal·lació d'autoconsum col·lectiu que anirà ubicada en el terrat del Col·legi Ausiàs Marc. Per a portar a terme la comunitat energètica, a Paiporta s'estan portant a terme una sèrie de tallers formatius i participatius per tal d'informar i formar a la ciutadania en matèria d'autoconsum, autoconsum col·lectiu, comunitats energètiques i també processos participatius en els quals la pròpia ciutadania va proposant i dient els valors en els que vol que se constituïsca aquesta comunitat energètica. Participant en una comunitat energètica passem a tindre un rol més actiu en quant a l'ús de l'energia. Passem de ser consumidors a ser prosumidors, és a dir, produïm energia i també la consumim. A banda, té molts altres beneficis. Té beneficis econòmics perquè ens anem a reduir la factura, anem a aconseguir estalvis entre un 20 i un 30% en la factura d'electricitat i també té beneficis ambientals perquè anem a evitar emissions de diòxid de carboni a l'atmosfera, contribuint a frenar el canvi climàtic. També té beneficis socials perquè participem d'un projecte col·lectiu amb un propòsit comú. Des de la Regidoria de Medi Ambient impulsem la creació de comunitats energètiques locals com una alternativa neta i sostenible per a generar energia a la ciutadania de Paiporta, bé a les vivendes o comerços. Pensem que és una ferramenta útil per a produir la nostra pròpia energia en la nostra localitat i consumir-la. Animem a la ciutadania a participar en els tallers formatius i participatius que en les properes setmanes se van a realitzar en l'Ajuntament.